canvi del porquet a les abueles fa carasses i a les xiques fadrines, un ramellet. Va, què? Pues ara se n'anem a la meva comarca, al Camp de Túria, i al meu poble, a Bétera. A dia d'avui, qui no se'n va de festa i li fan una foto ensenyant el mòbil i la pugen al Facebook? I de... La Puche. La Puche. Esteu en meva pizza? I segurament que parlen sí que és redeu. Jo no dic res, jo dic que la Puche. Calla. Pues fan una fotografia i enseguida la pugen ja a esta plataforma tan coneguda com és el Facebook. Jo què sé. A mi què podem venir. Es comencen a etiquetar, de seguida un altre en casa es comença a ficar-te un comentari, que t'envien invitacions de jocs, que... No som res. Jo no dic res, jo callo perquè... Pues a la meva comarca, farà un parell d'anys, van conèixer al tio Emilio, una persona entranyable, que es va cantar este romans, que era en castellà, era de l'època de la guerra. I jo vaig pensar en modificar la lletra i parlar d'un tema tan actual com és el Facebook i mostrar en este romans els seus inconvenients. Romans del Facebook.